La reforma del carrer dels Almogàvers, en el tram entre l'Avinguda Meridiana i el carrer de Joan d'Àustria, està enllestida. Un projecte que era prioritari per a l'Ajuntament. És el tros del Mugàver on tenim veïns a mar i muntanya. A més, amb edificis molt grans on hi viu molta gent. El carrer dels Almogàvers és l'itinerari més utilitzat per les persones del barri perquè connecta amb l'estació de metro de Marina. Per això, un dels punts claus de la remodelació que s'ha fet és l'ampliació de les voreres. La decisió s'ha consensuat amb la Guàrdia Urbana per tal de facilitar el trànsit de vianants. Això el que produïa era que aquesta gent que entra i surt per aquestes voreres n'és molt encaixada a les cases i que, a més, aquell look amb aquella llum groga, un aspecte una mica, diguéssim, agressiu, doncs potser no era el més idoni per intentar fer entendre que ja hi viu gent. El projecte ha inclòs la instal·lació de nou mobiliari urbà i arbrat, així com enllumenat de tipus LED, tant al carrer dels Almogàvers com en un tram del carrer de Joan d'Àustria. El paviment de la calçada també s'ha renovat i s'ha col·locat un nou semàfor, llargament reivindicat pels veïns, a la cruïlla d'Almogàvers amb Zamora. Les actuacions han tingut un cost de més de 676.000 euros i garanteixen que un dels carrers més importants de Sant Martí sigui més accessible per a tots els ciutadans.